Hola, benvinguts de nou a Semifusa. Avui estem amb una banda del Vallès, podríem dir, i no, no? Sí. Sabadell, Sant Feliu de Codines i Bigues, em sembla, m'han comentat. Avui tenim en Jordi Santamaria i els Meridians. Hola, què tal? Benvinguts. Hola, bon plaer. Com esteu? Molt bé, molt bé. Fantàstic. Us hem posat així una mica en formació futbolística, perquè... Bueno, de fet som 3 i a la 13. Ah, vale. Segurates. Són segurates, eh? Segurates, sí. Els que hi ha darrere no toquen ni res. Així millor, no? Assegurat, sí. Sí, exacte. A l'escenari també els posem igual, eh? Ah, sí? Bueno, portem ja aquí un ratet entre bambalines, explicant-nos històries, no? Una mica, que és el CD que ens venen a presentar avui, del qual parlarem una mica, aquest CD de 12 temes. Us presentem una mica, llegeixo perquè si no se m'oblida completament. Jordi Santamaria, perdona. Jo mateix. Jordi Campillo al baix, així si aixequeu la mà ja. Josep Quintero a la bateria, Quique Ribalta a la guitarra i Josep Marín a la guitarra solista. Sí? Ets el jovenet del grup, eh? Enganya, eh? És més gran del que sembla. Això és el solista. Va sol, sí. Bueno, expliqueu una mica això de qui són els Meridians, per començar, i com us vau conèixer. D'entrada, qui són els Meridians i d'on surt això? Això, no sé, primer Qui vulgueu, Meridià de Greenwich, no? Sí. I després, com era molt complicat i molt llarg, hi ha els Meridians i ja està. I fora. De fet, buscàvem un nom que no estigués agafat, cosa que sembla molt senzill i és molt complicat. Vam començar a buscar per internet i vam dir, mira, aquest no n'hi ha cap, podíem posar. El que passa que, com molt bé deien, era massa llarg i la pronunciació nostra, allò que a vegades dius, Meridians és més simple i es va quedar amb els Meridians. Així de fàcil. Així de fàcil. Molt ben complicat. I com va anar això? Perquè em sembla, Jordi, que tu abans de conèixer-los, o potser ja els coneixies, ja tenim un disc anterior, no? Sí, de fet vam coincidir amb un assaig a Sant Feliu de Codines i allà amb el Josep aquell ja va intervenir amb l'altre CD, ja va ser la bateria, i llavors nosaltres anàvem fent coses, anàvem assajant i puntualment van anar apareixent músics per allà al Buc i ens vam anar coneixent, va aparèixer el Josep, després va aparèixer el Jordi i finalment quan ja estava tot liat teníem contacte amb el Quique que va venir, ens va veure i no sé, va tenir un trastorn mental transitori i va dir, bueno, m'afegiré a la banda aquesta. Però va ser perquè es va veure. Sí, si s'hagués escoltat, para que els quiero. Primer es va veure, després es va escoltar... De visual, sí. De visual, sí. I després què? Vas dir, hòstia, l'he liat, no? Sí, però la vam liar a partir d'aquell moment. Sí. Vam començar un altre trajecte diferent, perquè el projecte era diferent al principi. I aleshores tinguem el Jordi, que compon la mar de bé i tal, vam dir, doncs aprofitem-se d'ell i aprofitem-se d'ell. Sí. I ja tenim compositor i nosaltres l'únic que hem de fer és tocar el que ell digui, ja està. I per això li dic el president, que això és el president. No, realment va ser que va començar com una col·laboració inicial, però al final és un projecte comú, o sigui, ha hagut una evolució. Inicialment sí que és cert que vam dir, bueno, treballarem al voltant dels teus temes com a punt de partida, però a partir d'aquí aquells temes han anat evolucionant, tothom hi ha pogut aportar el seu gra de sorra i els temes inicials eren d'una manera i finalment han acabat d'una altra, que més que propis del Jordi són propis del Jordi i els Meridians, de tots plegats. Sí, perquè anteriorment, com hem comentat, hi havia un CD, no? Que era més en solitari, l'Òpera Prima, no? Però bueno, ens centrem ara en aquestes històries, ja que tenim la resta de la... Sí, perquè si no parlen després em quedeixen després. Sí, exacte. I els royalties, no? Aquestes coses. Quines històries expliqueu en aquest disc? Doncs en aquest CD hi ha diversos tipus d'històries. Hi ha històries imaginades i hi ha històries reals. Històries reals que a mi m'han explicat, algunes que m'han passat en primera persona, d'altres que no, curioses que t'expliquen i dius, ostres, això ho podem portar en el món de la música,
i d'altres amb la meva línia imaginativa, sobretot les de més amor, desamor, aquestes sí que són com més tradicionals meves, doncs aquestes sempre són més imaginades. Però hem volgut fer una mica un compendi de tot plegat, perquè ens agrada explicar, sí, ens agrada imaginar, però també hi ha temes que ens sentim amb la necessitat d'explicar-los i són temes reals i de personatges reals com n'hi ha varis temes d'aquest CD. Personatges com podria ser en Faustino, no? Faustino, sí. Bueno, és que l'he llegit allà i a la meva família hi ha bastants Faustos, Faustos, no Faustinos, però bueno, també... De fet, aquest senyor que és real va existir, per ser exactes, era un oncle del meu professor de guitarra, la història me la va explicar ell, doncs, però realment és una història de, com tu molt bé dius, que tota família té un Faustino, un personatge lleig i desgarbat, doncs que en un moment determinat intenta trobar parella i no hi ha manera, llavors utilitza tots els mitjans que té al seu voltant per aconseguir-ho, no li surt bé i al final es queda com es queda. Bé, volíem buscar explicar la història però donar-li una mica la volta i fer-ho una mica divertit, perquè al final, dintre de la tragicomèdia del que és la vivència d'aquest senyor, però carai, agafem-nos una mica de cunyeta, perquè si no tampoc té... perquè el pobre va quedar prou bastissants i ara prou trist, això. Sí. Vale. Comenteu, vaja, en alguna entrevista, sobretot tu, Jordi, que costa escriure sobre allò que sents, no? Que és poder una miqueta més fàcil inventar o crear, però no t'ajuda la música en això? La música no creus que t'ajuda justament a això, a explicar les coses que sents o alliberar-te d'alguna manera? És un mitjà de comunicació també, no? Sí, molt potent. La música sempre t'ajuda a exportar tot allò que tens interior, però jo sempre dic que moltes vegades, o sigui, escriure sobre coses imaginatives és molt més senzill, perquè tu t'inventes una història i la canalitzes de cap a peus, però moltes vegades explicar els sentiments aquells molt propers i molt interiors costa a vegades transmetre-ho amb un paper. Evidentment és més senzill en aquest cas que la música, però allò que sents plasmar-ho i dir-ho, a mi personalment em costa. Hi haurà altra gent que diu no, com que és una vivència personal, per mi m'és molt més senzill. Sobretot quan parlo d'amor, no? Perquè desamor jo m'imagino una història molt trista, molt dramàtica i això de seguida ho tens vestit. Però quan jo he de parlar de l'amor que sento per la meva parella o per algú molt proper, a mi personalment em costa, sempre he dit el mateix, em costa, però això no vol dir que quan ho faig, després segurament és una de les cançons que m'aprecio més, no? Les que faig aquestes, però inicialment tens com una barrera, igual és una barrera psicològica que algun dia suposo que la saltaré, igual canvio el xip, però de moment ara per ara és una mica així. Es recomano, vés a majors, no menors, llavors que ja... Sí, clar. Segurament aquest amor és... De tota manera, aquesta penya m'han fet canviar el xip a l'hora de composar, perquè jo que venia de composar molt sobre temes d'amor i desamor m'han dit s'ha acabat. Amb nosaltres no, o canvies el xip o quedes aquí plantat. I a partir d'aquí vam anar inventant un altre tipus de coses que ja havíem fet alguna pinzellada, perquè amb l'òpera primer ja teníem el Nit final, que també ja era més desenfadat, però aquesta vegada... Era un amor diferent, sí, però aquesta vegada hem volgut fer un ventall de més històries amb molt més temes. Això no vol dir que no hi hagi l'essència clàssica, però hem fet una evolució cap a altres tipus de temes més divertits i més portables, que també la gent ho agraeix més. De què us agrada més parlar? O què us inspira més a l'hora de composar o escriure una cançó? No, podeu parlar, que tenim més compositors aquí, Vull dir, ja ho dic que era 13, però... M'inspiro molt en situacions quotidianes i reals. M'agrada molt escriure sobre situacions reals, històries reals, i jo soc bastant menor en aquest cas. Quan poso en coses bastant negatives, bastant tràgiques. No, perquè tu vaig al revés. Per això no et deixen, per això no et deixen... Això sí se't diu. Tu no. No et deixen escriure, no? No et deixen ficar la graneta sobre. Ja està. Quique, digues. No, que jo vaig al revés que ell. A mi m'agrada més agafar-m'ho una mica amb el sentit de l'humor, perquè ja en tenim prou de problemes. Vull dir, aleshores si la música pot ser una vàlvula d'escapament per poder tirar i sobretot ser una mica optimista, que avui dia l'optimisme està molt car, vull dir, i sobretot uns tipus de gent que no entrarem ara, no farem aquí, no fa falta, parlem de música, no de política, ni de pallassos, que no pateix, però bueno, és més o menys el que era, no? Agafar-s'ho amb humor.
Sí, exacte. Com veus, anem amb la mateixa línia. Sí, no, està bé perquè coincidim amb tot. compenetreu bastant, no? Sí, totalment. Com ho feu, això? Com a l'hora de composar, de crear? Fas tus temes o porteu els temes a algú de casa i després Això és el que al local? hi ha hagut una evolució, ha entrat amb uns temes que ja tenia fets, preconcebuts, els hem canviat tots, els hem donat la volta. Hi va haver-hi un dia que va dir, aquest tema és meu, no el reconeixia, una mica per la lletra, diu, home, per la lletra em sona que és meu. I la melodia una miqueta també. I a conseqüència d'això, doncs clar, ens hem anat integrant tots, i ja et dic, com una labor d'equip, aquí, encara que hi hagi algú que ho hagi de coordinar, però tothom aporta el seu. I més que farem, si ho vol. Però això és el començament. De fet, jo, el gruix dels temes que són meus, jo els imagino amb guitarra i veu. A partir d'aquí, l'interessant és anar-lo vestint. I en aquest procés de vestir, producció, tot això, evidentment hi han intervingut cada un d'ells posant, en funció del seu instrument, les seves aportacions, i allò que sonava només la guitarreta inicial, anar creixent i al final sonar un tema de banda típic, no? Amb les aportacions de tots i cada un, el Josep li ha posat la guitarra, el Jordi al baix, la producció final sempre del Quique, perquè és un gran productor, ell és molt humil però és veritat. Llavors, doncs, tot el tema i evidentment la bateria del Josep, que com que és la meva bateria de capçalera ja sempre que anem junts, doncs ja sempre el poso al pack i a vegades me l'oblido i també em sap greu, no. Van al pack, Van al pack, no? Al pack, sí. Això és la motxilla. Això ho ha dit ell, Sí. Tu abans has preguntat com va anar això que ens vam muntar i tal i qual, però va ser aquest, el que ens va liar a tots. Va anar buscant un, va anar buscant un altre, tal i qual, i jo passava per allà davant també, van dir que... I ara contentíssims d'estar junts. Van enganxar. Va bé. Vam enganyar. No, enganyar no. Sí, això d'arribar al local i dir, vinga, anem a fer un tema. No? Bueno, al principi vas llançant coses i sempre alguna n'aprofites, no? Vull dir, és qüestió de que cadascú digui la seva, vull dir, i home, però això no està malament, espera't, això, juntem amb això i tal, i aleshores vas agafant un concepte tot, i els temes també el que hem buscat és que estiguin dintre un concepte que no despistin a la gent, no? Perquè, clar, fas un reggae per un costat, fas un no sé què, un xa-xa-xa per un altre i un rock and roll i la gent diu, un moment, de què aneu vosaltres? Para, no? Almenys al principi, després quan ets un consolidado, doncs pots fer el que vulguis, vale? Si no, no ets gent pastat. Tot arriba. Però al principi volem mantenir aquest concepte, que és un cantautor en banda. I no volem treure-li el feeling aquest del cantautor. Sí que molt... Home, per què no us estireu més canyero i tal? Tot arribarà, a poc, evolucionem a poc, però sempre mantinguem que ell és un cantautor. I al final és el Preci. És el Preci, és el president. Ja havíem de dir, Jordi, quan vols guanyar? I vaig dir, jo a tu no et cobraré. Aquest projecte no té preu i jo no. I em va oferir i basta, Sí? I de fet li vaig agafar la paraula i amb tots funciona igual. Ara tens un munt de pasta, no? I ells pobres, no? A tots igual que en el Jordi. Exacte. Altruista total. Està molt bé. Com veieu canviant una miqueta del tema, com veieu l'escena de grups, l'escena de solistes? Però que... A l'hora de tocar, vull dir, a l'hora de tocar això. Però referit a concerts o referit a... Concerts. Hi ha concerts? Pregunto, no sé. Com ho veieu? Hi ha sales, Hi ha sales per tocar? Sí, vull dir, hi ha una màxima que és que hi ha gent que paga per tocar. Jo és que no he acabat d'entendre. Jo estic molt d'acord, ser molt altruista i per coses que són com una ONG, coses que tinguin un sentit, diguéssim, social, a mi podran comptar sempre que vulguin. Ara, perquè hi hagi un senyor d'un bar que s'ompli els diners i que tu vagis allà a les obres, doncs la veritat ja no és el meu parer, que és diferent que el d'ells. Jo soc més gran, ja porto uns quants anys més.
Per això hi ha... No, cada un s'ha de respectar tothom, evidentment, no? Jo sóc el primer que vaig a tocar amb tots, vull dir, content, Però jo aquesta evolució que hi ha hagut del músic, que sembla que et faci un favor perquè vagi a tocar després que tu has estat assajant hores, has comprat equips, has invertit i tot això, i que després et tractin com, músico. Home, com a persones ja en tindríem prou, com a persones. És l'únic que demano. Com ho canviaríeu, això? És complicat. Nosaltres no ho canviarem, descomptat. Complicat. Hi ha molta gent que pensen igual, potser arribarà un moment que també reaccionarem i direm, un moment, a veure, perquè jo tinc que pagar en una sala perquè em posin un equip i un tècnic, si jo també tinc equip i tècnic, vull dir, me'l porto jo, no, te viene i paga i després m'ompli el local amb els seus amics que jo li vendré el whisky. Que consumeixin, no? Que consumeixin i que consumeixin molt. A límits que no... A banda de l'anterior també seria interessant que hi hagués un circuit de sales habilitat, no? Jo sempre que vaig i m'ho pregunto, jo sempre dic el mateix. Ens falta més cultura de cultura. No hi ha inversió en temes culturals, la gent que emergeix tant a nivell literari com musical, tot el que és el món de les arts és molt complexa. Llavors, si hi hagués la facilitat de tothom que comença, que volgués ensenyar tot allò que està fent i hi hagués un circuit ja muntat molt fàcil que hi poguessis accedir, doncs també facilitaria molt les coses. Però això no ho tenim i sembla que és complicat i a vegades va una mica això, o sigui, el músic se'l té com un personatge de segona que em vens a farcir el meu negoci. Potser hem de canviar el xip, anys enrere era una altra història, la crisi ens va perjudicar a tots i jo entenc que el que té un comerç vol tirar-lo endavant, però d'aquí a que tu en el fons també estàs portant el teu producte i també al final és allò d'intentar que tothom guanyi una mica, no? I si no aconseguim canviar aquest xip és difícil i tal com està ara el panorama és complicat. Evidentment hi ha bandes consolidades que ningú els ha regalat res però aquí estan i segurament ho tenen molt més senzill ara, però els que comencen, els que portem un temps així ho tenim complicat perquè no hi ha ni sales d'habilitat i les poques que hi ha se les estan carregant moltes vegades perquè els veïns s'han queixat que si no sé què i cada vegada vas tenir menys llocs, és molt difícil. Jo em poso una miqueta al costat de l'empresari que té el bar i que li agradaria també fer i participar en això, però al final són tendències i la llei de l'oferta i demanda. Al final, si tu obres el bar, poses una banda de música, et venen 4 a fer un quinto, una hora i mitja, doncs el tio diu, hòstia, doncs no, per què? Perquè el que dona pasta avui en dia són altres tipus de diguéssim, concert, no? Els covers, els tributos, els DJs, no sé què, tot està canviant i al final jo entenc també l'empresari que té aquell bar i que és que no en surt a compte. Llavors, hauria també primer la gent fer un canvi un altre cop i dir, hòstia, anem a escoltar música nova, però no només els covers, anem a escoltar grups emergents, perquè si no, si la gent no hi va veure aquests músics, evidentment que els empresaris tampoc faran per posar-te fàcil aquests concerts, no? És tot molt complicat. Sí, està clar que és una cosa que hem de fer. Però aquí a Barcelona més, perquè te'n vas fora, Saragossa, altres ciutats, hòstia, hi ha una altra cultura musical, la gent continua anant als bars a veure músics novells. Aquí és molt difícil, aquí ho tens ja un catxi, com deia el Jordi, i ja estàs consagrat i tal, o consolidat. O els omplen a la sala o no tindran. Exactament, el tio no els interessa la pasta perquè tot allà per 4, està clar. Això està claríssim. És el problema, i per això ha anat a menys tot. Però això també ve supeditat als permisos. Sí, clar. Vull dir, els permisos que dèiem amb el dels veïns, tal, jo ho entenc. Vull dir, també estic d'acord amb un veí que li estiguin dum, però si vols sonoritzar o insonoritzar un local en un moment donat perquè puguis fer un nivell de música audible, perquè jo he anat a llocs que és que estava com desenxufat i toco la guitarra elèctrica, no? I em deien que encara era massa fort, que sentien els meus peus al terra, no? Vull dir, em refereixo que hi ha límits i límits. Hi ha llocs que et diuen, no, vingui, ho tenim tot muntat, tot fantàstic. Arribes allà i després hi ha les 4 coses que no són suficients per un grup de 5, o sigui, per un grup de 2 o de 3, perfecte, però de 5 no. Vull dir que també s'han d'especificar.
Les sales, per mi, haurien de rebre un ajut per part del govern. O sigui, per comptes de tenir inconvenients i càstigs, haurien de premiar la cultura. I això és un tema polític. Vull dir que haurien de dir, no, escolti, si vostè té això, nosaltres l'ajudem. No li posem inconvenients. Però, clar, canviar això, jo no puc fer-ho. Bueno, poc a poc. Però que en sèrio, que jo estic amb ell, que hi ha molts que opten per la forma més fàcil. Un senyor munta un negoci per guanyar diners, guanyar-se la vida. Això està claríssim. Això tenim clar tots. Jo he tingut restaurants i bars i pubs i sé de què va el tema. Però sé també tots els inconvenients que m'he trobat. Que si el vecino del sexto, que le molesta, que no sé què, em sembla fantàstic. S'ha de respectar. Però, bueno, si tu ho tens ben fet i compleix amb la normativa i tot, també podrien ajudar una mica, crec. En promoció, en coses, no sé, jo no dic donar-hi calés, sinó ajudar-lo de forma de publicitat, de promoció, el que sigui, per millorar una mica aquesta contractació en els grups, parlo de grups perquè ell va amb una guitarra i canta i tindrà molts més locals que no pas un grup de 5 persones, això per descomptat. Sí, això està passant també, no? Contra més ets... Molts petits espais estan ampliant. Sí, diuen, no, pots venir en tema acústic, però clar, si ets tema acústic, o sigui, és que sóc un grup, no sóc un tema acústic. Sí que el meu model fa 2 anys era un altre, però ara jo vaig amb un grup, com he de dir, no, avui tu no vens i demà... Això no pot ser. A mi m'ho han proposat amb uns altres grups que jo toco, de dir, escolta, podeu venir 2? No, escolti, són 4, vull dir, on hem arribat, no? Em refereixo a que potser el concepte aquest de la música en viu està una mica abandonat en els nivells, diguéssim, aquests que parlem. No parlo ja de macroconcerts, tot això ja és un altre... Diguéssim que són nivells diferents que no hi entrem nosaltres. Nosaltres no pretenem anar a tocar el Sant Jordi, ni molt menys. Ara que si ens l'ofereixen, que no pateixin, que ja hi serem, Si es dona, fem una crida als organitzadors si voleu contractar Jordi Santamaria. Ens ho han d'apretar molt, Ens ho rumiarem en 2 segons. Us refereixo que sí, Vale, doncs ja per anar acabant, que se'ns tira el temps a sobre, com sempre, unes millors anècdotes que hagueu tingut. Home, jo estic content perquè avui hem aparcat pràcticament al costat d'on veníem. Però perquè anava jo primer, Ah, sí? No. L'anècdota és que anem a aparcar sempre lluny, i al poble al costat. I tot això i vas dient, i la carretilla, per favor. No, però avui hem pogut aparcar a la porta. Això és un gran que... Haurem d'acabar tots amb taca-taques. No, com a molt gran, no, perquè fa relativament poc, vull dir que sí que és l'anècdota aquesta que normalment sembla que ho busquem i aparquem lluny, però així anècdotes de moments rellevants no podem explicar, que ens sap greu, però de moment encara no en tenim cap de divertida. Prometem la propera vegada que tornem, si ens torneu a convidar, que en portarem diverses. Quan toqueu a Sant Jordi ja els cridarem. Això ja seria una anècdota. Doncs res, moltíssimes gràcies, guapos, per haver estat aquí amb nosaltres. Un plaer haver-vos tingut aquí. Us convidem a que escolteu i compreu aquesta històries i moltíssimes gràcies, ens veiem la propera i que vagi molt bé. Adéu. Adéu.